Estem parlant del cicle formatiu de grau superior de sistemes de telecomunicacions informàtics, on el Departament d'Electrònica fa anys va apostar per crear un mòdul de lliure disposició, concretament d'IoT, l'Internet de les coses. I enguany aquest projecte va sorgir de la necessitat d'una empresa, en aquest cas de Saragossa. Aquest any vam tenir la sort que una empresa es va posar en contacte amb nosaltres per veure si podíem fer algun tipus de col·laboració vinculada a IoT. I d'aquí neix aquesta bàscula d'Internet de les coses. Consisteix en una bàscula que el que fa és mesurar i enviar les dades de quina quantitat d'àcid hi ha en uns bidons que té Som Vital, que és una empresa de Saragossa, i que l'utilitzaran per saber quan s'han de canviar. Hem creat una sensòrica i hem creat un muntatge per poder-ho interconnectar, el qual hem connectat a internet. El tema de poder automatitzar i no fer que el client vagi fins a la granja ens permet estar una estalvi en combustible i al cap i a la fi no tindre que moure's per veure l'estat del nivell d'àcid que hi ha als bidons. És un tema molt important per al tema del desenvolupament i automatització dins de les granges. I si podem aportar aquest petit gra a l'evolució de la tecnologia en aquest ambient, el millor que millor. En general, els alumnes estan motivats i treballar per projectes funciona, i més si són projectes reals com és aquesta implementació d'aquest sensor de pes. Treballar en un projecte mirant tot el que havies après abans i veure'n que serveix per alguna cosa ens dona una oportunitat de veure que no ho hem fet per res. Bueno, és un projecte molt ambiciós i el qual ens agradaria guanyar i compartir l'experiència, l'aprenentatge i el veure si funciona tot correctament com s'ha promès i que tothom pugui veure el que hem estat fent a classe, que és molt divertit i animar que la gent pugui treballar d'això i desenvolupar-se.